La naviliera Transmap hi ha fet una passa endavant per millorar les connexions entre les Pitiuses. Des d'ara, la darrera barca que realitzarà el trajecte d'Eivissa cap a Formentera passa a ser a les 9:30 del vespre. Amb aquest servei es millora la mobilitat dels formenterers que han d'anar a Eivissa per motius de feina, estudis o metges. Així com també les connexions amb l'aeroport. Una mesura que ha estat altament sol·licitada pels residents. Ara, la següent passa seria establir la primera barca de les 6 del matí de Formentera cap a Eivissa. Me parece fantástico, fantástico porque he podido quedarme un poquito más en Ibiza, tomar una copa con amigos y volver con tranquilidad en Formentera. Viene bastante bien para la gente que termina de trabajar un poco tarde. Mi hijo estudia aquí y la semana pasada tuvo que pasar la noche aquí en Ibiza, pero no le dio tiempo a coger la barca a las 9.